Benvolgudes companyes i companys gestors. És per mi un veritable honor iniciar un segon mandat com a president del Col·legi Oficial de Gestors Administratius de Catalunya. Ho afronto amb la mateixa il·lusió que quan vaig assumir el càrrec per primer cop el 2022. Però una cosa ha canviat des de llavors. Hem posat la base d'allò que ens vam plantejat per enfortir la nostra professió i sobre aquesta base ara tenim la responsabilitat de créixer i de construir. La nostra professió a Catalunya és cada dia més forta i reconeguda i això es reflecteix en tots els indicadors. Però aquesta tendència positiva no ens ha d'estimular a l'autocomplaença, sinó que ha de ser un esperó per afrontar els molts reptes que com a Junta de Govern tenim per endavant aquests propers 4 anys. En aquest nou mandat redoblarem esforços, que la força dels inicis no afluixi i les ganes de consolidar el projecte que hem construït serveixin per fer possible allò que ambicionem. Si mirem enrere, aquests darrers anys s'ha fet grans avenços en tots i cadascun dels eixos estratègics que ens vam fixar. El col·legi i, per tant, la nostra professió han vist créixer el seu pes en el context socioeconòmic. Hem crescut significativament en nombre de col·legiats i col·legiades exercents, fins a arribar a la simbòlica xifra dels 1.000. I continuem creixent. Hem aconseguit ampliar l'àmbit d'actuació del nostre col·lectiu i oferim una cartera cada dia més àmplia de serveis a les gestories. També la nostra ambició digital ha continuat avançant al llarg dels darrers anys. La bona gestió econòmica del col·legi i les seves entitats ens ajuda a poder aplicar bonificacions en la quota variable arribant al 100% i per aquest any 2026 poder retornar en part les quotes fixes. Un dels nostres objectius és poder beneficiar al màxim els companys i companyes. L'impacte de la nostra activitat com a professionals en l'àmbit econòmic i empresarial és creixent. Empreses, professionals i administració pública en són testimonis i així ens ho reconeixen. Hem aconseguit elevar i posicionar la professió dintre del món econòmic. Hem fet avenços immensos. El col·legi ha impulsat els mecanismes pertinents perquè la presència dels gestors administratius de l'esfera pública sigui realment important i estigui cada vegada més present en els fòrums socioeconòmics. Però no tan sols hem treballat per posicionar la professió allà on li correspon. Cal seguir ajudant els despatxos a aconseguir més clients i facilitar als col·legiats les eines més innovadores pel seu desenvolupament professional. Hem de seguir fent que el nostre col·legi sigui cada dia més modern i innovador. Avui us adreço aquest missatge des de la nova seu del col·legi. Una seu de la que us podeu sentir ben orgullosos i que és tot un missatge de qui som i quin camí estem recorrent. I amb les dades a la mà us diré que aquest camí l'estem fent bé. La professió avança i ho seguirem fent perquè tenim clars els nostres objectius i la nostra estratègia, però sobretot perquè representem a un col·lectiu que s'ha convertit en un element essencial de l'engranatge econòmic i empresarial d'aquest país. Gràcies per la feina que feu cadascú de vosaltres en el dia a dia. Moltes gràcies a tots i totes.